Com renovar el teu contracte pel curs 2024-2025? Hi ha 3 períodes que has de tenir en compte segons el que vulguis fer. De l'1 al 13 de maig, si vols renovar el teu mateix pis i plaça. Del 15 al 22 de maig, si vols canviar-te de pis amb el teu grup d'amics. Del 24 al 31 de maig, si només tu vols canviar-te de pis. El primer pas és saber quan et toca renovar. El segon pas és entrar al web de Vila i clicar al botó Renovar. Has d'estar registrat a MyVila. Si no ho estàs, fes-ho ara. No ho deixis per última hora. Un cop dins de renovació, és tan fàcil com seguir els passos. Si vols renovar el teu mateix pis i plaça, fes-ho del 2 al 13 de maig, de 8 del matí a 8 del vespre. Entra amb el teu usuari i contrasenya i prem el botó Renovar per renovar plaça al teu pis. Recorda marcar i llegir les condicions per poder avançar. Un cop fet això, només falta signar el contracte digitalment. En acabar, rebràs un email de confirmació. Si vols bloquejar-li plaça a un amic o amiga, ara és el moment. No te n'oblidis. Si surts a l'aplicació, no ho podràs fer. Si vols canviar-te de pis amb amics i amigues, fes-ho del 15 al 22 de maig, de 8 del matí a 8 del vespre. Tot i que és una renovació grupal, només un integrant del pis ha de fer la sol·licitud. Entra amb el teu usuari i contrasenya i un cop dins et demanarem el DNI de la resta d'integrants del pis, així que tingue'ls a mà. La rodoneta Tu indica que tu estàs fent la reserva i cada cop que posis el DNI d'un dels companys s'afegiran rodonetes amb les seves inicials de color verd. Ara hauràs d'escollir la modalitat de pis que voleu, el bloc, la planta i el pis. Els pisos que estan en verd són els disponibles. Si estan en gris és que estan ocupats o bloquejats. Un cop fet això, s'obrirà el mapa del pis perquè podeu escollir les habitacions. Això es fa arrossegant a cada integrant a l'habitació que vol. Quan estiguis, clica a Renova. Ara només falta signar el contracte digitalment. Un cop fet això, rebreu un email de confirmació. Si vols bloquejar-li plaça a un amic o amiga, ara és el moment. No te n'oblidis. Si surts a l'aplicació, no ho podràs fer. Si només tu vols canviar de pis, fes-ho del 24 al 31 de maig, de 8 del matí a 8 del vespre. Entra i escull la modalitat de pis que vols, el bloc, la planta i el pis. Només podràs clicar els que surtin de color verd. Tots els que estan en gris és perquè estan bloquejats o ocupats. Ho tens? Accepta les condicions i clica a Renova. Ara només falta signar el contracte digitalment. Un cop fet això, rebràs l'email de confirmació. Si vols bloquejar-li plaça a un amic o amiga, ara és el moment. No te n'oblidis. Si surts a l'aplicació, no ho podràs fer. Un cop ha renovat, veuràs que pots bloquejar plaça a un amic o amiga. Si no viuen a la vila. Si poses les dades d'algú que no viu a vila, et donarà error. Primer, el que has de fer és registrar-los emplenant les dades que et demanem i clicant Alta. Si ja viu a la vila, és tan senzill com posar el seu DNI, NIE o passaport, tal com estiguin registrats a MyVila, i seguir els passos. Cada cop que entris una persona a qui bloqueja plaça, et sortiran boletes amb les seves inicials. La grisa ets tu, la verda és d'altres vilatans i la taronja és d'estudiants de nou accés. Un cop introduïdes totes les dades dels amics a qui vols bloquejar plaça, has de clicar a Assignar places. Arrossega les boletes amb les seves inicials a la plaça que els hi vulguis bloquejar i clica a Bloquejar. Un cop bloquejada la plaça, rebreu un email de confirmació. És molt important que quedi clar que això és un bloqueig de plaça i no una reserva. Com signar el contracte digitalment? Un cop has renovat, rebràs un email amb el borrador del contracte. Simplement reenvia'ns aquest email adjuntant una foto del teu DNI, NIE o passaport. És molt important que no canviïs l'assumpte de l'email. Al cap d'uns minuts, rebràs un segon email amb el contracte i els passos de com signar-lo digitalment. Fes-ho i torna-ho a enviar. Finalment rebràs un tercer email amb el teu contracte signat per tu i per Vila. Recorda, això és molt important. Per poder renovar, has d'estar registrat a MyVila. Si no ho estàs, fes-ho ara. Si estàs registrat, recorda posar el teu document i contrasenya amb el que et vas donar d'alta. Si poses el teu DNI però et vas donar d'alta amb el passaport, donarà error i no podràs entrar. Comprova-ho tot i no esperis a última hora. Els estudiants amb problemes administratius no podran renovar. Recorda que per renovar a Vila has d'estar matriculat a la UAB. Un cop feta la renovació online, és obligatori tenir el contracte signat. En cas de no fer-ho, al setembre perdràs la fiança. Els doctorants de Vila 1 només podran renovar a Vila 1 si es queden en el seu mateix pis. Si volen canviar, haurà de ser a Vila 2. Només es pot viure a Vila un màxim de 6 anys a Vila 1 i a Vila 2. Recorda que la durada del contracte és de l'1 de setembre al 30 de juny. Tens fins al 25 de juliol per cancel·lar el teu contracte. Si ho fas més tard, recorda que no se'n retornarà la fiança del teu pis. Si vols més informació, pots enviar un email a vila@vilauniversitaria.com.